Amb el 8, Romina Carles Joé. Amb el 9, Clara Julio Ruano. Amb l'11, Patrick Palacios Meseguer. Amb l'11, Pedro Miralles Gómez. Amb el 13, Maria Sapinya. Amb el 16, Tània Fabra Revert. I amb el 17, Cíntia Pera. El seu entrenador, Leo Silvestre Thiago. A continuació, l'equip sènior masculí. Es troba a la primera zonal. Va ser regular el grup C, el lloc de classificació 12. Amb el 4, Héctor Ferrer. Amb el 5, Audius Joquevicius. Amb el 6, Joan Aragó. Amb el 7, Eric Calero Campo. Amb el 8, Sergio Serrano Cigne. Amb el 10, Toni Sapinya Grau. Amb l'11, Àlex Aro Ferrer. Amb el 12, Alejandro Muñoz Ballester. Amb el 15, Francesc Aro Ferrer. Amb el 17, Pau Campillo Requena. Amb el 19, Vicent Bella Moreno. El seu entrenador, José Berzosa. Hem deixat per a la fi un equip molt especial. És la cirereta del pastís. Es tracta d'un equip amb el que hem començat a treballar enguany. És l'equip més jove que mai ha tingut el club i simbolitza el futur de l'escola. Us presentem a l'equip de la categoria Baby Bàsquet. Ara està format per xiquets d'entre 3 i 6 anys i els rebrem amb un fort aplaudiment. Amb el número 4, Paula Martínez Jovet. Amb el 5, Xavi González Ibáñez. Amb el 6, Júlia Costa Palero. Amb el 7, Andrea Signes Torremocha. Amb el 8, José Rico Sapinya. Amb el 9, Guillem Pont Fenollar. Amb el 10, Arnau Pont Fenollar. Amb l'11, Ximo Palomares. Amb el 12, Víctor Carles Albert. I amb el 13, Miquel Molina del Castillo Olivares. Otros habrán tal vez mucho más listos que yo. Eso puede ser. Tal vez. Els seues monitores de jugadores del júnior femení. El tiempo pasará. Us demanem ara un fort aplaudiment per a tots els membres del bàsquet Cullera. You're so far away.
fantasizing. Fem tot seguit dins del d'Esport un repàs interessant al que han estat els resultats dels diferents equips de l'Escola de Futbol Base de Cullera. Encetem este repàs als diferents resultats obtinguts per els equips de l'Escola de Futbol Base de Cullera amb una derrota molt seriosa. En la categoria juvenil, l'equip del Canals A es va imposar per 6-0 al juvenil del Cullera en un partit per a oblidar on no va eixir res de cara. Al primer minut de joc ja varen encaixar el primer gol i això va descol·locar provocant més errades defensives i concedint el segon gol. Es van refer els cullerencs i varen gaudir de 2 ocasions per retallar la diferència en el marcador, però no varen estar encertats i per contra l'equip contrari va aprofitar les seues facilitats dels cullerencs per tal de pujar el marcador fins a un 4-0 al descans. Al segon temps, malgrat jugar a un jugador més, no es va saber aprofitar les ocasions creades i ells van estar molt encertats i incisius de cara al gol fins a acabar amb el resultat de 6-0. El que continua la seva ratxa imparable és l'equip del cadet, que es va imposar a domicili al Villalonga per 0-2, en un partit tret endavant en un camp molt difícil i marcat per la bona actuació del porter Toni, sobretot en el penal aturat quan el resultat era de 0-0. A partir d'aquest moment, l'equip es va despertar i es va aprofitar el baló fins a aconseguir marcar abans del final del primer temps. Al segon temps es va saber controlar fins a arribar al resultat de 0-2. També en el camp del Villalonga, l'equip de l'Infantil A s'imposava amb molta claretat i sense massa història pel marcador final de 0-8, un encontre que va marcat per la diferència entre tots dos equips. L'Infantil B s'imposava a casa per 4-3 a la Unió Esportiva Alzira C en una molt bona primera part tant a nivell físic com tècnic, on van estar superiors al rival, controlant el joc i aconseguit avançar-se per 2 vegades al descans. Al final, Infantil B 4, Alzira C 3. L'Aleví A va caure derrotat a casa per 2-4 davant de l'Algineta en un primer temps molt desafortunat dels cullerencs, arribant-se al descans amb el marcador de 0-3. El segon temps va estar una altra cosa. Prompte van marcar els del Cullera i a poc es van animar, però fins i tot al final el marcador reflectia una diferència massa exagerada per al que es va veure en el terreny de joc. Aleví A 2, Algineta 4. El Benjamí A es vengava d'esta derrota, aconseguint derrotar a l'Alginet A per un clarificador 6-2, en un encontre molt igualat al primer temps, on en la segona part els del Benjamí A varen demostrar una clara superioritat. L'Aleví C derrotava per 6-1 al Rafael Guarraf en un encontre en què varen dominar els cullerens des de l'inici fins al final sense deixar cap oportunitat al rival d'entrar en el partit. L'Aleví B s'imposava a domicili en el camp de l'Alberic B pel marcador final de 2-4. El Benjamí B va descansar i el prebenjamí empatava a 4 gols en la visita que va fer al camp de la Mancomunitat. La Falla del Passeig i la Falla del Raval es van proclamar guanyadores en les 2 diferents modalitats esportives de futbol sala que va organitzar la Junta Local Fallera de Cullera. En definitiva, el que sí que es va veure és que les falles tenen gana també de fer esport. Els dies 3 i 4 de gener es van disputar, tal i com ja ve en tradició, els 2 campionats de futbol sala base que organitza la Delegació d'Esports de la Junta Local Fallera de Cullera. Per una part, el que combina les categories de benjamins i alevins i per l'altra el d'infantils i cadets. Sense cap mena de dubte, les falles del Raval i del Passeig varen estar els protagonismes de tots 2 campionats, repartint-se els banderins després de 2 bones finals a les que varen arribar les 2 falles que millor joc havien estat desenvolupant al llarg de tot este campionat.
Pues igual que estem portant durant els últims 6 anys, està dividit en 2 categories. Per un costat la categoria de benjamins i alevins, que abarca xiquets des dels 8 fins als 12 anys, que es va disputar ahir. Va ser un campionat molt obert, van tindre un rècord de participació, ja que tinguérem a 8 falles participants. Es va imposar la falla al passeig al Raval en la final, que està convertint-se ja en un clàssic. L'any passat també va ser la final entre les mateixes falles, i l'ambient va ser, pues, si no con les 24 hores, que això és impossible, poder faltar. Avui estem veient la categoria superior, infantils i cadetes, que abarca des dels 13 fins als 15 o 16 anys. L'assistència de públic és menor, el número de participants també, però bueno, també són fallers i també tenen dret a participar. Ho heu fet coincidir enguany en les vacances de Nadal, suposo que perquè tinguen més facilitat, no?, de poder participar i de que la gent pugui vindre a recolzar els seus equips, o què? Sí, sempre m'ha agradat aquestes fetges. Si pot ser dissabte, es fa dissabte, però quan cau com enguany, que cau el dia Nadal dissabte i el dia Cap d'Any dissabte, doncs agarrem els dilluns i dimarts de la primera setmana de l'any. I res, hi ha gent que també treballa, però també han vist gent que se supon que està treballant i està per ahí la grada. Es pot dir que és una de les activitats esportives més populars en què els fallers es volquen més? Enguany estem veient que està volcant-se realment la gent de les falles en tot. El que passa que la gent que més pública trau és totes les activitats relacionades amb el futbol sala. Les 24 hores per supost i en els xiquets cada volta més. Els guanyadors tindran banderí, suposa? Sí, només acaba la competició. Enguany la novetat és que després de cada activitat donem els 3 trofeus que antigament es donava en la gala del teatre, i ara es dona a l'acabar el campionat als 3 primers. I després, el dia de l'entrega de banderins, el guanyador tindrà el corresponent banderí. Dilluns va ser el torn dels més menuts. Un total de 8 falles es van donar cita a un torneig que a poc va creixent, especialment en públic, així com en el nombre de falles participants. L'ambient del pavelló va ser espectacular durant tota la jornada, al igual que va passar en el dimarts. La primera fase es va dividir les falles en 2 grups de 4, classificant-se per a les semifinals Xúquer, Taüt, Passeig i Raval. A les semis, la comissió de la falla del Raval va eliminar a la Xúquer i el Passeig va fer el mateix amb la Taüt. La gran final va ser espectacular i en ella el Passeig es va imposar per un ajustat 2-0. Dimarts va ser el torn dels majors. Ahir la participació va ser més pobra, però no per això menys interessant. Pel matí es va disputar una lligueta entre les 4 falles participants i a la mateixa la Taüt va ser la revelació, acabant en primera posició. Ja de vesprada començava el més seriós i en 2 grans semifinals el Raval deixava fora a la Taüt i el Passeig donava la sorpresa en deixar fora al Canet a la tanda de penaltis. En la final el Raval es va prendre la revenja del dia anterior i va superar al seu rival per 4-1. Sense cap mena de dubte, els tornejos de futbol sala són els que més gent atrauen, encara que este